Tenim un problema amb el deute. Estem sobreendeutats al sud d'Europa. I a molts països, però particularment al sud d'Europa. Aquest deute no és sostenible i en gran part no és legítim. I per tant, nosaltres necessitem avançar també cap a un programa que ha de ser europeu, també, això ho hem de fer tots junts a Europa, un programa de reestructuració d'aquest deute, de renegociació d'aquest deute. Per tant, el tema del deute és una cosa que hem de revisar. No podem seguir pagant el deute com l'estem pagant.